Una família unida amb una empresa sòlida són els principals pilars de l'empresa familiar. Aquest llibre, Àngels i dimonis, és una guia pràctica perquè la família empresària conegui els seus dimonis i els àngels que la poden defensar. Cada capítol acaba amb un seguit de preguntes dirigides a l'acció. Aquest llibre és fruit dels meus 40 anys d'experiència com a empresari familiar i com a conseller de famílies empresàries. I està dirigit a les famílies empresàries que m'han obert les portes a les seves interioritats, donant l'oportunitat d'ajudar-les a reflexionar i a dissenyar el seu futur. Amb Àngels i dimonis tindràs 10 eines per la continuïtat de la teva empresa familiar. Compra'l.